Tertulian. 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 Hola a tots i totes, benvinguts una setmana més a Tertulian. Pels que no em coneixeu, jo sóc la Clàudia Cunill i avui portem una altra entrevista, una entrevista de talent jove d'Andorra. Però abans, recordeu, si ens esteu veient des de YouTube, like, compartir i subscriure-us al canal, i si ens esteu escoltant des de Spotify, és molt important sempre deixar una review amb 5 estrelletes. Dit això, avui tenim aquí el Edu Martínez, que potser vosaltres el coneixeu com AK Edu Petit, i aquí tenim el Toni Mesa, que és un dels representants del segell discogràfic 0318. Hola nois, com esteu? Bona tarda. Molt bé, molt bé. Moltes gràcies per haver vingut a Tertulian. A tu Per per convidar-nos. pujar al pas de la casa. Feia molt que no pujàveu al pas de la casa. Jo bastant. Jo faria un any, o sigui, Sí, jo ara por farà ahí un any. també. Sí, Sí, jo por ahí també, un Us puc anyet. preguntar per què vau pujar al pas farà un any? Doncs mira, jo vaig posar amb un amic per pujar, literalment, o sigui, vam agafar la moto, vam venir... Ah, vale, ets motorista. Sí, bueno, era. Era, Ara com ja l'Aleix. m'he passat al cotxe, Ahir vam ara tindre ja. que anar a França amb moto, també, perquè li tregués la carbonilla. Hòsties, xaval. I tu, Toni? Jo, doncs l'últim cop que vaig pujar crec que va ser a esquiar. A esquiar amb un amic vaig pujar, aquí a les pistes del pas. Sí, sí. Hòstia, és que és difícil pujar, eh? Per mi el pas va a part. Sí, sembla un altre món a vegades, Sí, però... sí. És molt curiós perquè jo sento que Andorra és molt petit com perquè tingui un racó que quedi a part. Sí, sí. Sí, sí. I el pas... O sigui, no Ho sé, és, per mi ho és. Ho és que Per ho mi és. No, per sí, això sí. als meus convidats sempre els hi pregunto, perquè no trobo algú que m'hagi dit la setmana passada. No, a part que No, treballin o una cosa clar, així. clar. Però bueno, anant a important. Vosaltres, no sé si us considereu un grup, si us considereu un col·lectiu, un segell discogràfic només. Primer m'aneu a parlar una mica de 0318. Mhm. Com sorgeix aquesta idea? Com sorgeix 0318? Pues... a veure, tot comença que en un moment on jo estava fent música Vale? i la meva carrera professional a nivell de la música sí que depenia... Jo sabia que tenia unes certes necessitats com tot artista entendrà, que és gravar una cançó, o sigui, currar-t'ho el màxim, és a dir, gravar-te una cançó, fer-te un videoclip després, tenir tota una gestió de promoció, etc. I és cert que, per exemple, aquí a Andorra, a nivell d'accessibilitat, diguéssim que és bastant baix, perquè és que hi ha molt pocs productors, molt pocs filmmakers, llavors, si tu et vols fer una cançó, potser tardes, jo què sé, Bastant. sí. El procés es pot allargar moltíssim. Es pot allargar Sí. més que res perquè tu depens d'una tercera persona per fer una cançó. Clar. Llavors, vam començar... Bueno, Sí, ens vam conèixer per començar. Això per començar. Ens vam conèixer... Però els dos sou... Recapitulem, perdó. Vale. Els dos sou d'Andorra. Els dos Sí. som d'Andorra. Us coneixeu del col·le? No ben bé. O us coneixeu per la música? Tampoc. Tampoc, explicava. Vale. Realment, quan ens vam començar a conèixer bé i vam començar a formar una amistat, sí que va ser a classe. Sí, però Va més ser- tard. O Sí, o sigui, bastant més tard. Ja ens coneixíem, però no era classe. aquest nivell d'amistat, saps? Era de... Vale. Passem pel carrer, hola, què tal, tot bé? Andorra. Ja està. I als 18 anys, o sigui, no... Ha A sigut classe bastant de què? recent. A la Seu. A la Seu, sí, Ah, sí. esteu? Jo estava estudiant mecànica i ella està estudiant màrqueting. Jo vaig Ja. començar un any més tard que ell Vale. i res, allà ens vam conèixer perquè jo, o sigui, anava allà i literalment no coneixia ningú, o sigui, jo Vale. anava allà de nou i bueno, el vaig conèixer amb ell i uns amics seus i ja ens vam començar a portar Sí. vam començar a tindre més amistat des d'aquell punt. Aleshores, Toni, t'enteres que canta. Tu ja eres aleshores el qui porta tot això, diguéssim, de la música, no sé com dir-ho amb les bones paraules, disculpeu-me, Encara les no. analogies no les sé. O sigui... O va començar tot el projecte en comú? Sí, perquè jo ja sabia que cantava des d'abans de conèixer-lo bé, Vale. perquè bueno, al cap i a la fi és Andorra, és un país petit i Tot se sap. clar, Sí, tot se sap i a sí, part la sí, gent sí. que sobresalta una mica se sap encara Sí. més. Llavors, Que vaco. no, és veritat. I jo ja sabia que feia música, però mai, o sigui, jo escoltava alguna cançó seva que treia i tal, però jo mai li havia dit res, mai com havia a passat tal. res. No. Vale. Fins que, bueno, vam començar a tenir aquesta més amistat i tal, i Ens un vam dia, moure. sí, ens vam Sí. moure, va sorgir una idea, vam dir, hòstia, necessitem el que ha dit ell, necessitem videoclips, necessitem una producció bona,
necessitem un equip de treball fixe per poder fer... Gravar, per tot. Clar, Sí. per Clar, o sigui, poder- tot el procés de dir una cançó des de que l'escrius fins que està acabada, jo el que estic veient aquí a Andorra és que era un procés molt llarg i molt feixuc. Totalment, Molt, sí, sí. i mira, i encara em puc atrevir a dir que jo mai he aconseguit tenir un resultat 100% com jo el volia. O sigui, al no hi haver-hi una complicitat real entre un productor, un filmmaker, com que sí... Baixaves un dia a un estudi d'algú que t'havien dit que era bo, Sí. el mateix dia ho graves i ja et I- passa el màster després, Sí, oi? tal qual. És que la meva exparella cantava, bueno, Mhm. canta, de fet, canta, és de Vilafranca del Penedès, i l'he acompanyat tantes vegades a gravar tants temes i sembla que quedi un resultat i quan després també al màster truca, modifica'm això, Claro. això no havíem quedat, doncs ara m'has de pagar 20 euros més perquè que- ja sí, ves sí, sí, feina, sí. i jo ho he vist això en la meva pell i és com... És que és veritat, si no coneixes la persona que t'està polint el que tu has creat, no quedarà Sí, no, mai com tu Com vols. vols, no, Aleshores no. vau dir, nosaltres ens muntem el nostre segell, 0318, i el teniu aquí a Andorra. Sí, bueno, de fet, va començar perquè vam començar a tenir més contactes amb gent i vam fer una reunió un dia amb un filmmaker que està aquí, que bueno, havia fet vídeos per raperos ja... Vale. Com es diu? El Will Value, no sé si ho escoltarà això, però li envio un besito des d'aquí perquè ell no ho sap, però gràcies a ell Gràcies a ell va començar està tot, sí, muntat el que està muntat avui Però en dia. aquest noi també canta. No, No. aquest noi ve Només de grava. Mèxic, o sigui, venia de Sí. Mèxic, em Vale. sembla, no em vull equivocar. I li havia gravat a algun rapero que altre potent, Sí, bastant potent. Sí. I li havia gravat i ens va dir, xavals, el que heu de fer és agafar un equip de confiança i muntar-vos-ho vosaltres. Sí, literalment el que ens va dir ell va ser jo, per els artistes que he gravat i tal, tots, el seu equip han sigut col·legues que han dit anem a millorar, anem a agafar experiència tots junts i a tirar Clar. tots junts cap endavant des del principi. Al final també penso que és com apostar, és a dir, tu saps que si ara mateix pagues 500 euros per tenir un videoclip tindràs un videoclip segurament superbo, o sigui, amb una Hi ha qualitat. gent fent coses xules. Clar, Sí. però Però pagant. I molt. exactament, i ja no pel fet de pagar. Si jo m'agafo un col·lega que és un... Al igual que jo soc, vulguis que no, jo soc un friqui de cantar, de tot el que sigui, pues el meu col·lega serà un friqui de la càmera, mourà... No tindrà el mateix nivell que algú que ja s'estigui professionalitzant amb això, Però mirarà per tu, li podràs dir canviant tantes té una vegades com iniciativa, vulguis. al final... Clar. Som que esteu fent una mica el vostre crew, com dirien Sí, en sí. anglès, en plan la vostra gang, i entre vosaltres com un col·lectiu. Bueno, És que sí, jo sí. ho he estat investigant per internet. Mhm. Per això al principi us deia, com us denomino? I m'ho dit, no, segell. Sí. Però clar, per mi és com que sí que també sou un col·lectiu, rotllo. Sento que sou molts joves andorrans, Sí. que us esteu ajuntant i que ho heu agafat com una part del procés, i jo em sembla que és molt heavy que això estigui passant a Andorra i que no hi hagi més difusió. En plan, em sembla molt heavy el que esteu fent amb el segell, perquè altres artistes andorrans poden vindre a gravar a 0318. Vale, això és una mica controversial. Això és complicat. No, escolta, cadascú té les seves normes. Sí, o sigui... Però sé que gent està mirant això i pensarà, Sí. pues els truco. Clar. És una Sí, cosa clar, que No, sortirà. ens han trucat i la cosa és, bueno, primer de tot, t'explico una mica abans. Exacte. Nosaltres el segell està format pel Toni, que és el Mhm. que mou tot el que és management, marketing, tot això. El Daniso, que és el filmmaker, que és un crack, o sigui, el tio, bueno, tots som uns cracs. I No tampoc t'ho dubteu, vendré talent malament, andorrà, no? talent andorrà. El Daniso, que és el filmmaker, D'acord. el Fuentes, que actualment està a Barcelona estudiant, i ell és el productor, Vale. i el Fran. Són amics íntims, entre nosaltres som amics que realment, o sigui, mai vam arribar a l'acord de dir, hòstia, tio, tu has gravat, perquè, per exemple, el Dani havia fet coses per Martí Motos, té algun extret de MotoGP, també va gravar Vale. alguna cosa allà. El Fuentes sempre ha volgut estudiar producció musical i és un crack, està estudiant programació de videojocs i toca a l'ordenador. I el Fran, que és un amic meu des de fa molts anys, un dia me'n va arribar i em va dir, Edu, que he acabat el màster de DJ. Jo no sabia ni que l'havia començat. Llavors, Però com que no sabia juntar- que cantaves. Sí, sí, Clar, clar, es va juntar tot. es va juntar tot. Llavors, un cop ho vam muntar, responent a la pregunta de es pot gravar a 0318. Realment és només si gravem o sigui, si És una l'artista... col·labo amb tu. Exactament. I amb algun artista sí que li hem gravat, però perquè, no sé, jo sóc molt de fer les coses molt de cor, mai... Hi ha molts artistes que, per exemple, parlen per missatge i diuen mira, jo t'envio aquesta part, tu m'envies aquesta part, muntem el tema a distància, i a mi això no m'agrada, o sigui, jo prefereixo desplaçar-me, anar allà i crear ja un vincle, perquè si veig que no, realment tampoc faré una col·labo amb tu si
si veig que no, No et hi ha... surts, no hi ha el feeling No, tampoc, en clar, plan, sí, no quedarà un fer-ho- bon producte, això ho entenc perfectament, en plan, fer-ho que ens des del noti com moment. molt una pasta rotllo Sí, sí, ajuntada. sí. Per això, jo continuo pensant que us tindríeu que dir, és la meva opinió, un col·lectiu. En plan, per mi sou un col·lectiu de tios d'Andorra, amb molt talent en diverses coses, fent coses molt, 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 molt guais. Us he de dir una cosa, entenc, us ho he de dir perquè si no comentaris m'ho diran, entenc que sou tot tios, però escolta, una noia, alguna cosa, femenina, Bueno. de representació, Te- però entenc que és un món que a Sí, més sí. és molt masculí, sobretot quan sorgís el moviment. Si tu mires els moviments que han sortit a la Florida, t'asseguro que tampoc n'hi ha cap tia. Sí, Si te'n vas a PR, tampoc n'hi ha... És així, en plan, Clar. és una realitat, Sí, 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 sí. però volia Sí, saber sí. si aquí a Andorra era diferent. També és que et dic, jo he estat buscant un munt d'artistes que cantin i noia, mira, hi havia una noia que va participar en aquestes batalles que vau fer l'altre dia, lo de la joventut, i li escric i li dic, hola, bones, no sé què, i em fa, jo és que no sóc andorrana. O sigui, la noia que m'embarada que estava... Era de la seu. Em Ja sembla sé que qui sí. és. Sí. I ja estic com, no, és que jo no sóc andorrana. I va ser en plan, joder, ni alguna tia a Andorra que ella escrigui, composa, en plan, cantant sí, en plan, vaig portar la Angie la temporada passada i canta molt bé, però jo no tinc el radar, ja m'ho passaré després fora de càmeres. N'hi ha una. N'hi ha una. N'hi ha una. Digue'm el nom, si n'hi ha una. No puc perquè tinc... T'ho explicaré després fora Vale, de càmeres. vale. Però N'hi ha te una. passaré el seu Com contacte canta. i és una crack, o sigui, és Sí, realment sí, és molt- és molt Pues no la molt tinc bona. gens clitxada. És que fa moltes coses. Fa moltes Ella canta, tatua, o sigui, entre moltes coses, Deixeu-me a comentaris si només amb les pistes que han donat algú sap qui és. Deixeu-me a comentaris. i juga al futbol, va. Uau. Deixeu-me a comentaris, ja, o envieu-li aquest clip a algú que ho pugui saber. Pues sí, Però sí. tornant a això, en plan, era un petit apunte que jo ho he de dir, en plan, em costa molt trobar noies que aquí a Andorra realment, Pues inclús hi ha amb els una- convidats em passa, en plan, que tot tindreu una llista de convidats que sigui noia, Mhm. que me costa trobar Una noia, noies, sí, és com que no em pregunteu, perquè Sí, crec no, que sí, són sí, és carreres... complicat, és complicat. De fet, mira, nosaltres fa res vam treure una cançó que es diu de l'Ara He i escoltat. pues, la vam fer amb la Diana, que és una noia que canta molt bé. Sí. Lo que, clar, no estava posada dins de la moguda urbana. Realment trobar algú aquí Que estigui no n'hi ha. No. Perquè el vostre estil quin és? El nostre estil... Per és la que gent que ha de buscar a Spotify Edu Petit. Clar, depèn és que depèn... Soc jo, o sigui, depèn de lo que em canti. Algun dia jo m'aixeco i faig un dembow i algun altre dia m'aixeco, estic enfadat amb la vida o estic trist i em faig algo super trist, o sigui... Super sad trap, És, així. sí, totalment, sí, sí. És algo com... No sé, depèn de com m'aixequi, depèn de lo que vulgui transmetre, depèn del mood, depèn de tot. Realment jo no em tanco a res. Però dins de la música urbana. Sí, de moment sí. De moment no descarto, no És el que et descarto. representa. Jo et veig i dic, sí, és que representa una altra cosa, saps? De moment sí. Tori, 0318. Aquest projecte, quan neix? Doncs aquest projecte neix cap a finals de l'any passat, o sigui, no... Cap a Sí, finals de l'any passat neix finals. la idea Mhm. i ja el que és el projecte en si, que ja es materialitza i comença a moure's, farà 2-3 mesos. 3 mesos, sí. Més o menys. És que realment ha anat tot molt ràpid. Sí, sí, no ens sí, S'ha això- accelerat de sobte. Sí, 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 Però ha anat, a nivells molt heavies, o sí, sigui... ha anat tot molt, molt, molt ràpid. Sí. Quins són els projectes que actualment treballeu a 0318? Els Doncs- projectes... O que acabeu de treure? Ara tenim, que puguem dir, Que es pugui dir que ja està, o sigui, ja Sí, està de fet dit per està- Instagram i per sí. les xarxes socials. Ara estem treballant amb una mixtape Mhm. que, bueno, el seu nom és Unknown, que és així una mica com un Misteriós. rotllo misteriós i Vale, amb molt dubte de pel mig. vale, No es pot dir res més encara, o sigui, Vale. surt al juliol. vale. Tots atents al juliol. Tots Puc atents dir, al juliol. mira, sí que puc dir. Puc dir que hi ha col·laboracions amb gent d'aquí i no d'aquí. Vale. La gent d'aquí ningú s'ho espera, penso. O sigui, Vale. realment no ho sé, O sigui, estic parlant sense saber, però jo, si em preguntes a mi, Ningú s'espera la no, vostra clar, col·labo. jo no tinc un punt de vista objectiu tampoc, però... Però no seria lo de dir, ah, sí, és que estava clar i obvi que sortiria aquesta Sí, persona. clar, Bueno, direm noi clar, perquè clar. segurament És és que... noi, no? Bueno, Ui, ja de tot, no diem res més, no preguntem per futur, doncs no preguntem per futur. No, Però us però- veieu d'aquí 5 anys visquent de la música? jo, mira, t'ho explicaré, o sigui, realment, t'ho juro que és així, jo no he tingut res més clar en la meva vida mai, o sigui, no, d'aquí 5 anys jo no et sé dir una... Ho veig fins i tot molt lluny, o sigui, no ho sé, viure, malviure, al final són diners i no sé cap on em portarà amb aquest nivell, però fent això a la meva vida,
Sí, o sigui, no tinc res. Reformulo la pregunta. D'aquí 5 anys series feliç si continuessis fent música? Sí, totalment. I tu tinguessis, bueno, els dos continuéssiu treballant dins de 038. sí. És algo que us omple. Sí, totalment. O sigui... Però encara us passa com a mi en Tertulià, no guanyeu ni un euro d'això, eh? Bueno, hem guanyat. Oh, ja heu guanyat? Ja Sí, m'ho algo passar sí, la mà per algo la sí. cara i m'heu passat la mà per la cara completa. Actualment sí, bé. aquest any. En 2 o 3 mesos ja heu generat... Sí, ja heu Algo generat sí, algo sí, algo ingressos. sí. Sí, hem generat... Sí, o sigui, mira, No, felicitats, eh? podria viure jo, no tot el grup, però podria viure jo... Malviure. Podria malviure jo. Algun mes. O alguns 2 mesos. Uau. Sí, Uau, ara sí, sí, m'he sí. quedat sense paraules. Ara m'he quedat superimpressionada. T'he deixat clavada. Sí, clar, Pues perquè sí. jo porto 2 anys amb això i no genera ni un euro, ni un sponsor. És algo molt diferent, eh? Però Sí. és com gent jove fent alguna cosa, Sí, al clar, final, sí, i és sí. molt difícil que monetitzen el Mhm. que estàs fent. Doncs nois, m'alegro moltíssim, eh? Ara aquí m'heu Merci. deixat completament parada. Potser vosaltres a casa els coneixeu per una altra cosa que és algo important, jo crec, dins del país, i més si miréssim un any endarrere quan el futbol tenia una importància de pes aquí al país. Perquè ells Totalment. van escriure l'himne del Futbol Club Sí, Andorra. junt amb un altre... amb un duo que canta també aquí a Andorra, que és de Calle, Mhm. i va sortir tot el 2022 ben bé, o sigui, jo porto amb aquest projecte bastant temps. És algo que, tot i que s'ha d'estrenar d'aquí poc, realment, Pues que ha sortit les notícies per tots els diaris, Sí. per tots els mitjans. En plan, inclús jo buscant-la i en plan, que no està, i jo pues perquè fan tanta publicitat. Sí, En plan, sí, ha sortit sí, molt sí. anunciat lo de l'himne, en plan, Sí. i em sembla superguai perquè és talent nacional, dona veu a la gent d'Andorra, que cada vegada som menys, però tot això com va sorgir? Us arriba un correu electrònic? Us No. truquen? Com va passar? realment, mira, és que no hi havia ni el segell muntat. No, jo quan va començar tot no hi era encara, jo ja... Ha sigut tot el procés d'aprendre, o sigui, per mi, si em preguntes què ha sigut, a part de que em faci molta il·lusió, que és un projecte que em fa molta il·lusió, i poder com portar jo, cantar jo per el Futbol Club Andorra, que és algo que realment em fa molta il·lusió, si em demanes ara com ho veig, ha sigut com el procés de contra Anar el muro. treballant. Sí, o sigui, realment ha sigut totes les hòsties que he anat rebent a nivell d'aquest projecte, ha sigut el que m'ha fet aprendre per muntar el que estem muntant ara mateix i per fer tot el que hem fet. Imagina't, si va sortir el 2022 i havia de sortir rotllo pel 2023 i ara estem a 2024 i ja sortirà d'aquí poc, però sí, ha sigut molta feina. Hi ha una productora a darrere que és Alca Films, que són uns Sí, cracs. sí, he treballat amb ells. Pues- L'altre dia vaig anar a fer un anunci de Smash Burgers per Mhm. la suculenta i ho van gravar ells. Pues són uns Són molt cracs. bons, són molt bons. Sí, són Són molt uns bons. cracs, sí, s'han sí. currat moltíssim. O sigui, han sigut... Quants dies? 4 dies? Han sigut 4 dies de gravació. De 12 hores seguides. 4 o 5 dies de rodatge, sí. O sigui, realment, jo em sembla que l'arxiu en si pesava no sé quants teres. O sigui, tot el que era vídeo era una passada. Bueno, sí, un tenien- tertulià editat, no ara que n'estigui en cru, un cop el passo per CapCut, i em el descarrego l'últim comiat que ha vingut, 18 gigas em pesava, Hòstia. i dura l'entrevista menys d'una hora, Claro. En plan, imagina't, o sigui, sí, m'imagino que ha de Sí, sí, pesar, Sí, sí. però el pesava. procés creatiu ha sigut complicat el tindre que treballar amb un altre duo. No, perquè realment jo ja tenia afinitat amb ells d'abans i ha sigut easy. Jo estava... O sigui, eren amics meus, són amics meus avui en dia, o sigui, no hi ha problema. Quina sort. Ha És que és tot de cara, us ho dic en va sortir, sèrio. sí. va sortir, els hi vam proposar, els hi vam Vale. enviar un correu, van escoltar la cançó, van estar un temps mirant a veure com fer-ho, què tal, què demanar, Encaixés amb cada un, clar, Sí. de vosaltres. Mhm. i els hi va agradar. Al final va ser un procés llarg perquè s'havia de muntar un guió, la història, Tot quadrilant. realment, sí. I ja està. Però ja sabeu vosaltres, ni que no me la pugueu dir, la data de sortida de l'himne? Jo penso que serà cap al juliol. Realment no la sabem, O sigui, m'agradaria poder dir una, t'ho juro, que Sí, sabem m'agradaria... un mini aproximat molt petit, però no, o sigui, la data exacta que surt aquest dia, no. No la sabeu. no. No, ja hauria de sortir cap al juliol perquè s'ha acabat la temporada i suposo que quan comenci l'altra
per tenir tot preparat. Bueno, des de casa estarem superatents, quan surti des de Tertuliano ho compartirem, no us preocupeu, i si quan ha sortit aquest episodi ja ha sortit, doncs l'enllaçarem i ho deixarem a la caixeta, ho deixarem tot perquè l'escolteu, doneu màxim full suport i tot el que no em I feu és a mi. una passada, Sí, és una passada, sí. el videoclip és una Jo tinc moltes passada. ganes, a mi em genera molta curiositat. Jo us tinc que dir que en aquest cas jo soc una mica més de l'altre equip, jo soc del team rugby, perquè tota la meva família juga al rugby, però em fa molta il·lusió tot el que vingui a ser sempre d'Andorra, que per cert, pots la samarreta, m'he fet Sí, compte. sí, sí. No, ensenya la càmera que et vegin bé. Bueno. Ai, però és el teu nom Sí. i tot! Sí, sí. Ah, no, increïble. Uns cracs. Increïble. Sí, sí. Això et surt a través de la col·laboració o sempre has sigut Sí, molt... no, realment ens la van fer ells, per els la hi vam col·labo. demanar i sí, i uns Uau. cracs. Però éreu... O sigui, sou fanàtics del futbol vosaltres, a Andorra? Com a Jo tal. soc fanàtic del futbol, no, m'agrada mirar-lo, però Vale. et mentiria si et dic que sóc seguidor 100% del futbol en si, o sigui, realment a casa meva sempre hem sigut, per exemple, del Barça. culer? Soc culer, Culer. per família i perquè m'agrada mirar alguna jugada, m'agrada mirar algun partit, i ara encara menys, o sigui, no tenim temps de mirar res. I tu, Toni? Jo, és més o menys el mateix, o sigui, fanàtic, tampoc em considero perquè, o sigui, m'agrada mirar, quan fiquen a la tele i estic mirant i hi ha un partit ficat, m'agrada veure, però no és allò que estic obsessionat i sempre pensant en el futbol, la lliga, no? Però en general, o sigui, amb l'andorrà, amb l'espanyol, amb l'anglès... Sí, o sigui, A mi com no... que no m'agrada. Però també us dic, o sigui, si vaig a veure un partit de bàsquet a la Bombonera o de l'Andorra i és en directe, l'esport en directe Jo m'ho m'encanta. visc, jo m'ho visc I si és a mi m'encanta, sí. i a cridant allà com si fos... Sí. Però si m'ho fan per la tele, Clar, és que és més... a mi ja no m'atrapa de la mateixa Clar, manera. clar, Jo vibro clar. amb la gent, suposo, Clar, és saps? Em deixo contagiar, crec. A mi m'agrada veure a la tele, però si me'n vaig a algun bar i estic amb els meus amics, perquè o sigui, realment, si estic a casa és com... Sol, si el miro, no l'acabo mirant, en algun moment obro el mòbil, em poso a fer una altra cosa, o realment, si el partit realment m'agrada, rotllo un Barça, un clàssic, a lo millor sí que me'l miro, però ha de ser un partit així. Realment jo no miro futbol a diari, ni molt menys. Totalment. I no estic al dia. Zero. Sé que de la mixtape no em podeu dir res, sé que és el projecte més important, podríem dir, que heu fet fins ara, a No. part... No. Què és el més important que esteu fent? Això No ho podem sabeu. dir. Això... Heu vist quina entrevista m'han vingut a donar? No ves que hype, o sigui, ja els podeu seguir a Instagram a tot arreu, perquè a mi no m'han vingut a explicar res. No, Sí, deixem amb la mel als llavis. No, està bé, És que realment és això, és el que et dic, que... És perquè els volen que els torni a portar. Claro, Claro. A la pròxima temporada hem de tornar bé. a la pròxima temporada I tant. venim amb news. Pues això, és que... Mira, és que fa 2 mesos ho vam dir, o sigui, fa 2 mesos no, fa 2 setmanes ho vam dir. Vaig enviar tenim un grup al WhatsApp, vaig enviar una captura i vaig dir, xavales, que fa 2 mesos que hem tret la primera cançó i ens ha passat tot el que ens ha passat, o sigui, realment ha sigut heavy. Clar. No Bueno, us esperàveu? No. No. Però clar, és que també s'ha de pensar que la gent només veu el que nosaltres Clar. ensenyem. Sí. Clar, hi ha coses que ens han passat a darrere que només sabem nosaltres, la gent de l'equip, Sí. que això és el que ens ha xocat de veritat. O sigui, el tema de les cançons, dels temes i tot l'apoyo per part de tota la gent també és increïble. brutal. O sigui, És brutal. ens donen un escalfor i un... Ens hem donat Molt compte guai, fa molt sí, poc, sí. realment, Quan vam fer el concert, ens hem donat compte ja de lo que realment A la era. joventut esteu parlant. Sí. Jo va ser, si et soc molt sincera, on et vaig descobrir i tinc que contactar amb aquest noi i amb tota la gent que té darrere, perquè aquí s'està Clar. fent, a mi m'ha la sensació de que s'estava fent alguna molt xulo Sí. i no me l'estava enterant de res, i era com, bueno, anem a escriure, perquè sento que molta gent, per exemple, i no li trec mèrit, em sembla un tio que és de puta mare, però molta gent coneix el Dani Flaquer, amb el tema que va fer d'Andorra, aquest tema va arribar fora d'Andorra, crec que això li va donar molta notorietat, i jo pensava que, no, hi ha un altre que, ai, no em sé el nom i ara em mataran, que és, disculpeu-me, però és marroquí, ai, no sé, sé que és marroquí segur que El no. Moja. El Moja. El Moja, el que canta amb ell. Sí, Moja, és molt bo, sí. I el Moja per ell. Pensava que no hi havia... I quan vam fer la joventut, ja vaig veure tants talents, i clar, estàs perdudíssima com no portes aquesta gent a tertulià. Sí, realment hi ha talent aquí. Vosaltres aposteu per Andorra, aposteu pel talent d'aquí, us tinc que fer una pregunta obligatòria. Català. Vale. Ja saps la pregunta. Sí, Per què o no m'has... sigui- Jo sé que és com et surt, és com t'inspires, Sí. però tu a casa parles català? Jo a casa, realment a casa parlo català i francès, perquè la meva madrastra és belga Vale. i jo parlo francès de normal amb ella.
per què no faig... Realment tinc cançons en català, o sigui, tinc algun reel penjat i tinc alguna cosa preparada puntualment, però sí que és veritat que, per exemple, la meva parella també m'ha fet la pregunta, m'ha dit, ostres, perquè no tal... De fet ho vaig intentar des de que m'ho va dir ella, vaig dir, va, doncs vaig a provar, tal... I al Molt final- bé, no sé qui ets, però saludos, ens encantes, we love you, la parella de l'Edu. Pues sí, o sigui, és com que jo amb fer una cançó en català, al principi, jo et soc full sincer, estava en contra, però perquè a mi no em sonava bé. I després No, em és va... que, però no, jo t'ho pregunto perquè jo faig tot el contingut en català. Clar, Llavors a mi em peta el cap com... O sigui, jo el faig en català perquè m'expreso 1000 vegades millor en català sí. i seseo molt en castellà i tot això. Mm. Llavors és com tu, si has crescut aquí a Andorra com jo, per analitzar aquests 6-7 anys que tenim de diferència, com és que jo abans era tot en català, inclús amb la meva gent, i jo tinc germans de la vostra edat, i és que entre ells hasta parlen en castellà i tot un consumeix... I no és per crítica, és una mostra de la que està passat realment aquí a Andorra, en plan, i és així. Jo penso que també el fet de jo totes les influències que he tingut a nivell de música han sigut d'Estats Units i d'Espanya, la majoria. Llavors he escoltat música en castellà sempre i realment és el que més m'ha arribat, tot i que sí que he anat escoltant més música en català, o sigui, des de fa poc, realment farà 5 mesos màxim, perquè ho deus saber tu, perquè al principi estava en contra, i sí que estic fent alguna cançó en català. El que és això, jo deixo que flueixi, no vull forçar, perquè vull que quedi harmònic, o sigui, vull que si jo dic alguna frase en català, que si em faig alguna part en català, quedi com, joder, la gent Perquè surt natural, ho Clar. diria en el meu dia a dia. qui no em conegui dirà, hòstia, està guapa, però qui em conegui dirà, això no és l'Edu, saps? Si ho faig forçat, llavors vull que quedi com, bé, quan a mi em surti, doncs ho faig. Però sí, no és algo que, o sigui, realment no és algo que descarto, 0%, és algo que està allà i jo sé que quan surti sortirà, igual que n'he fet en francès i tampoc les he tret, clar. O sigui, estic fent un mix, estic provant i aviam. I tu, Toni, consumeixes música en català? Jo ara mateix no tant. Abans sí que és veritat que consumia bastant, però perquè jo vaig estar un any estudiant a fora, a Tarragona, i en aquell moment la veritat és que sí consumia bastanta música en català perquè, o sigui, no sé a la resta de Catalunya, però allà a Tarragona la música en català s'escolta moltíssim. On estaves, a Tarragona? Estava estudiant a la Rovira i Virgili al centre de Tarragona. Al centre de Tarragona? Al centre, sí. Vaig viure 4 anys a Reus mira. i dono fe a que és l'entorn fa Sí, moltíssim. sí. Jo vaig arribar ja amb 14 anys, unes cançons que jo no m'havia enterat de res, Sí, de la sí. flama, de no sé, en plan, que això a Andorra no sonava tampoc, quan jo Sí, sí, era... sí. I vaig arribar allà baix i em vaig quedar impressionada, així que l'entorn Sí, fa moltíssim, clar, us ho clar. preguntava a I vosaltres. tenen molta audiència, realment, o sigui, Sí, vaig sí, descobrir molta, tota sí, la sí. penya, per exemple, Ara us anava a preguntar això, n'hi hauria algú que us agradi que ho faci en català, que em digués, ostres, Clàudia, jo m'escolto Uah. aquest noi o aquesta noia. Jo estic- A poder ser que no sigui super mainstream, no em digueu figaflaues, però... jo estic super... o sigui, desinformat. Probablement és que coneixo No, els fora típics de que coneixen. l'aula. Mira, hi ha una persona que abans cantava en català i ara ho està fent en castellà, que és el Rally, que bueno, en plan, el coneixo perquè és d'Igualada, la meva parella, tal, no sé què, i realment vaig escoltar una cançó d'ell que no em vull equivocar, em sembla que és 7 de febrer, pot ser? No sé, té una cançó Hòstia, ara mateix. que és super emotiva, La vull escoltar, és la molt buscaré. xula, te la recomano, en sèrio. Jo, per exemple, les cançons que són així com molt tristes me les dosifico bastant perquè jo Les sento... cremes. No, sí, no, és perquè jo transmet molt. Jo si em fico una cançó trista acabo trist, però seguríssim, o sigui... Ho és moltíssim. Sí, t'ho juro. Llavors és com, el Rally m'agrada bastant, alguna que ha posat la meva parella al cotxe de 31 fam, suposo que... Sí, les típiques. Però realment no consumeixo molta i el Pedrito, l'Aka Pedro, té sí, una... també té Bueno, alguna. té una en català que també m'agrada, però Sí, és que sí, sí. no consumeixo bastant, o sigui, no consumeixo quasi res. Tinc I alguna. en castellà, d'Espanya per anar als Estats Units, algun referent, alguna persona que us agradi moltíssim com ho està fent o com ho feia? Ho podem explicar? No ho expliqueu. No. Que vinguin la segona temporada. Em dic que vinguin la segona temporada, que vinguin. Vale. No, després us posaré un compromís i la repetireu. Bueno, realment no és un compromís. No, o sigui, nosaltres encantats. sí, és una cosa que ens va passar Sí. i ja està. O sigui, O sigui, no té res a veure. Bueno, de- sí té a veure, però no és De res. referent com a tal, de com fa les coses, és una persona que és un personatge criticat i estimat a la vegada, que és Keo, és Kid Keo.
i... Adorem Kid Keo. O sigui, musicalment jo l'adoro. Sí. Després la seva vida privada em sembla que nyeh. Però musicalment, jo hi ha temes que jo me'ls poso i em canvia l'humor del dia, totalment. O sigui, hi ha temes que a mi... No sé, quan estava amb la Luna, per exemple, a mi la parella que feien i Muntal, que és que jo una de les meves cançons preferides és Muntal. O sigui, per mi, dins la meva playlist, una playlist que es diu Panic, que són com els meus hits que sempre van estar, està Muntal de Kid Keo, o sigui, m'agrada molt, molt, molt. I per tu, Toni? Per mi, pues jo és que et diria quasi que també Kid Keo, perquè o sigui, jo crec que ara mateix hi ha artistes espanyols que ja siguin bastant reconeguts, et diria Kid Keo. Bueno, jo crec que Cace per mi ha sigut un referent... Sí, Cace, Alzafir... Cace, Alzafir, Nicone... És que no sé, et podria dir molta gent, però com a tal que hagi seguit des de que jo he començat, que l'hagi seguit escoltant, que hagi seguit estant al dia, que m'hagi inspirat el Keo. Sí, i realment, bueno... Sí, explica-ho. T'estàs dient una intriga, que és que esteu escoltant des de Spotify no i els hi veieu les cares, però estan fent cares. Jo un dia vaig anar a casa de ma mare superràpidament, o sigui, ma mare és com que no s'explica per què, però veu les coses, vale? O sigui, em diu, et passarà això, instinto de jo, madre. Sí, creu molt amb les temes d'energia, d'energia i l'univers i tot. Et cau bé la mama de l'Edu. Sí. Sí. I em va dir, qui és el teu referent? I jo li vaig posar una entrevista del Keo al País. Vale. I em va dir, tu el coneixeràs amb aquest tio. I jo li vaig dir, mama, relaxa. Bájale, ok. Pues mira, al dia següent aquest senyor estava a Andorra, el Keo. Sí. Vam pujar a la Massana. Vaig estar parlant amb ell. Vam pujar a la Massana, però a la Massana... Però perquè sabíeu que estava a la Massana. Sí. Ho vau veure amb algun maestro i alguna vaina. Sí. Vam pujar allà i res, o sigui, ell va arribar amb la seva parella i li vaig dir que em moria de ganes, òbviament, de lo que fos, no? Però li vaig dir, jo no vull cap foto, no vull que m'ajudis. O sigui, jo sóc un artista d'aquí, vull millorar, vull fer, vull tal, i vam estar parlant... Sí, la seva mitja hora... O sigui, això ho vaig tenir callat. Què? El Keo? O sigui, sabent lo arrogant i prepotent que és, ho sento molt. Així, almenys a les xarxes és com vol donar la seva imatge, que estigui mitja hora amb vosaltres, em sembla... Sí. O sigui, no és que no s'ho mereixeu, Mira. Em sembla molt heavy. No, jo t'ensenyo això, vale? Uau! He vist Uau. No, està bé que tingueu el Kid Keo com a... Realment no ens va donar un consell molt que diguis, uah, ens va guiar, però vam estar bastant rato parlant, es va quedar amb qui era, i el fet d'haver-lo conegut, d'haver parlat el que vam parlar, va ser realment, el vam conèixer com al gener. Jo això ho vaig callar, o sigui, realment no li vam dir res, a ningú. però és que ni a l'equip. A ningú. O sigui, ho vam callar... Sí, i ho vaig saber jo de xiripa perquè jo em va un dia... acompanyar, o sigui... Sí, perquè jo estava... Sí, claro, que tal cotxe. Sí. No, clar, perquè jo estava a casa meva estirat al llit, a punt d'anar a classe, i em va trucar aquest home i em va dir Toni, Keo està a Andorra, l'hem d'anar a veure. Sí, o sigui, va ser una senyal. Clar, no, la Marta va dir ahir, justament la Marta va preguntar. I jo li vaig dir, pues mira, no vaig a classe aquell dia, i vam pujar cap allà i vam tindre sort. Vam estar parlant mitja horeta amb ell ben bona, un tio de puta mare, se'l veu, per lo poc que vam parlar, se'l veu un coco de tio que sap el que fa, o sigui, seguríssim. No arribaria on està, No, sí, en aquest sentit és molt I gràcies a ell, que tampoc ho sap, gràcies a ell va ser la persona que va donar l'empenta a fer tot el que estem fent fins ara. És que quan algú creu amb tu o t'escolta simplement el que tens al cap, les pajes mentals que tens al cap, les teves moguts, i algú t'escolta i et diu, pues a mi no em sembla tanta paja mental, quan jo tenia el podcast, no? Per exemple, fes-ho. A vegades només et falta una frase, una cosa d'algú que t'inspiri o que creguis o que d'això per tirar endavant. I les ganes i el cor, i ja està, no hi ha més. Totalment. Joder, que guai. Pues el meu referent aquí a Andorra és l'Aleix, que estarà una segona secció, una nova secció aquesta segona temporada. Així que, la secció de l'Aleix. Bé, doncs una setmana més, gràcies per invitar-me aquí. Gràcies, Aleix. Amb la meva secció, als convidats, que per la gent que encara no ho sap, doncs us faig 5 cèntims de la meva secció. Són 5 preguntes que faig a tots els invitats, ja poden ser sobre societat, cultura, gastronomia, el que sigui. En el vostre cas, com que us dediqueu al món de la música, doncs són preguntes enfocades al món de la música. Perfecte.
més cap al Principat, més cap a Andorra, així que espero que us les sapigueu bé. Veurem. Vinga, som-hi. Veurem. No són molt complicades, les he intentat buscar bastant senzilles. Vale? Anem amb la primera. La primera és on es troba l'Auditori Nacional d'Andorra. Jo us puc donar 4 opcions, si voleu, Vale. si les necessiteu. Jo tinc que dir una cosa. Sí. Perquè ens ha passat amb altres comunitats. Quan doneu la resposta, un parla. Vale. Perquè a vegades s'ha passat que ens han dit més d'una resposta. Un consensueu i un diu la resposta. Vale. Vale, que sou dos. Vale. Tu ho saps? Jo no Vale. sé. Jo podria tirar el triple de cop, Voleu les opcions? Que ens doni les O opcions. vols tirar el Vale, triple? vale, vale. Dona les opcions. Va, Vale. va, sí, millor. Tenim Ordino, la Massana, a Santa Coloma o a Sant Julià. La dono jo? Què creus? Jo crec que també la sé, però fot-li. Jo no sé per què ordino. Sí, és Ué! Ordino. Molt bé. Molt bé. Ja tenim un punt. Molt bé, Bien, és bien. Ordino, és Ordino. No ho sabies, tu no sabies on estava. Pues al principi no. La Sí que ho veritat. sabies. O sigui, ho sap... Jo també em despisto al principi. No penses que l'Auditori Nacional d'Andorra estigui a Ordino, quan tot és Clar, supersimplificat clar, o sigui, al centre de primeres. Jo Amb les opcions Sí, ja estic, m'he ja ubicat està, una mica, però no sé, jo el ficava com... Sí que ho sabies perquè ens ho va dir la persona a qui li lloguem el material per gravar. Sí, però jo no. Ens van invitar allà Sí? i jo ho he lligat per això. O sigui, Uau. realment, sí, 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 no... és veritat, és veritat. Sí, sí. Molt bé, doncs tenim un punt, de moment una de 5. Molt bé. Vale, anem amb la segona. Quin és el festival de música més conegut d'Andorra? El més conegut. Voleu les opcions? Aquí sí, necessitem opcions o... Vale, sí, sí, sí. Vale, tenim el Festival Internacional de Jazz d'Andorra, l'Andorra Mountain Music, el Primavera Sound o el Sonar. Hòstia, Jo em mullaria... Tu què creus? jo crec que és... com has dit que era la segona opció? Andorra Mountain Music. Jo voto aquesta. Jo diria aquest, sí. Sí? Sí. Sí. Molt bé. Correcte! I aquest any ve el David Guetta. Hòstia, Bueno, joder. Ve el David Guetta. L'any passat no sé si va vindre també. Sí. Va venir, Sí. crec que... Però no sé si per aquest... Per Va aquest, venir Armin van festival. Buren, David Guetta Exacte. i exacte. no sé qui més, no va venir també DJ Snake, era un cartell. 30 de juny, Andorra Snow. Music Festival. Publicitat. com es diu. Bé, doncs dir que és això, que és un festival que està dedicat a la música i que està en una ubicació doncs, que hi ha uns paisatges molt bonics i això diuen que és un atractiu. Jo aquest any no hi he anat, aquest any en teoria hi vaig amb ella i a veure què tal, espero que sigui una bona experiència perquè diuen doncs, que hi ha un Jo realment molt bon ambient. estava treballant aquí quan em va agafar, que va venir el David Guetta, jo estava treballant a l'Hotel Piolets, a la terrassa, i me'l vaig viure sencer. Va ser una passada, sí, sí. Que guai. Molt bé, doncs ja veieu que no són molt complicades. Són. De moment, Està bé, sí, sí. Anem amb la tercera pregunta. Quin és i en quin any es va crear l'himne nacional d'Andorra? Tira les 4 opcions. A veure si ho sabeu, Hòstia. sense donar-vos les Quin opcions. és el cel, però l'any... Jo tampoc sabria l'any, la, El sabeu quin és? Sí, saber-lo sí. L'himne és el jo gran... el sé, el Gran Gran Carlemany. Carlemany. Sí, Molt sí. bé. Molt Vale, vale. bé. El Gran Carlemany, sí, sí. Ara, jo us dono 3 opcions d'anys, Ah, si bien. voleu, vale? Hi ha, Tot i ja teniu la resposta acertada, Bien, Vale, bien. hi ha el 1931, Vale. el 1871, 1914 i ja està, va, aquestes 3. La primera quina era? 1900? 1931, 1871 o 1914. Jo votaria l'última. Tu deies l'última. Sí. Jo diria la primera, tio. Bueno, és que cadascú que digui la seva total, el punt ja Sí. el tenen, no? Bueno, Sí. Vinga. Vale. Tu quin any dius? El 1914. 14, Jo el 1900... El primer? 31. 31. Doncs és el 1914. Sí! Molt bé. Dir que va ser compost per Enric Marfany. Ostres, Hòstia, això vale. no ho sabia. No és un cognom andorrà, que va. No. No em sona Marfanya, no em sona. I dir doncs, que la lletra fa referència a la llegenda de que Carlemany va ser el fundador d'Andorra. Vale, doncs passem amb la quarta pregunta. De moment, 3 de 3. Està Bien, molt anem bé, bé. anem bé, anem bé, Aviam. anem bé. A veure si no l'acabem. És com es titulava el tema amb el que Anonymous
es va presentar a Eurovisió l'any 2007. Anonymous és un grup d'aquí també. Vale? Si sabeu qui és Anonymous, no? Jo sí. Sí, sí, sí. Anaven al meu col·le, al col·le dels Pirineus, i eren com les estrelles. A més, jo feia com primer de la ESO o sisè de primària, i ells feien primer segon, eren com estrelles al col·le. En sèrio? O sigui, va ser algo increïble, en plan... Però clar, vosaltres, clar, és que de quin any sou vosaltres? Jo del 2004. Jo 2003. La mare que us va parir. No tinc res més a dir. Vale, doncs si voleu us dic els 4 títols de cançons i Va. a veure si algun us sona. Tenim Acord d'associació, Vale. Cuidem l'entorn, Salvem el món o La teva decisió. Fuà, és que el grup sí sé quin és, però el nom de la cançó no tinc ni idea. Jo em mullaria per Salvem el món. Sí? Sí. Jo crec que també estic entre aquesta i l'últim. Però jo crec que també tiraria a veure aquests. Salvem el món? Sí. Els dos? Sí. Sí! Hola! 4 de 5, eh? Molt bé, molt bé. Dic que és una banda de pop rock que es va fundar l'any 2004. Ostres, Sí, mira. joder, Vam néixer 2004. just. Bueno, vaig néixer jo. Tu, jo no. Ja està. Vale, doncs anem amb l'última. Vale. És la més complicada, l'última, tu diries? Jo- O ja ho tenen fet, això? Jo potser et diria que sí. Sí. Que potser és una mica més complicada. Aviam. Va, Però som-hi, no. aviam. Vale, Podem. no, a veure. Aquí van requerir, és a dir, aquí van necessitar per crear el cor infantil dels petits cantors del Principat. Per què no està el Fuentes? Ja. Fuentes! És que el Fuentes va cantar És ja. que el nostre productor Fuentes canta òpera I va estar Uau. petits cantors, no? i... Sí, i va estar. Jo crec que el nom us sonarà igualment. Vale. Us dic les opcions. Vale. O sigui, qui era la persona que portava el cor dels petits cantors? Exacte. Vale. Tenim a Nicky Francesca, el Rafael, Vale. Lluís Cartés o Catherine Metayer. ¿Alguna idea? Buah, és que no... Como dit de la llamada no tenim. I si us, Jo votaria per Lluís. Sí, Lluís? i si us dic Catherine Metayet? Ah, diferent com ho hem pronunciat, que si com has pronunciat, he pensat te mato. Ara ha de ser aquesta. Ara ha de ser Ara ja està. Sí, sí, ja us Ja n'he encertat, no ven a dir el Lluís. Ja em donarà. Però és que has dit, com has dit, amore? Metayer. Metayet. Jo quan he escoltat Metayet dic, no és... Tampoc ens hagués sonat. No, no us havia sonat, no. No. No, és Tampoc que em jo va he sortir el pensat nom. que també era, per això ens he preguntat l'edat, dic, és que aquest, ara Salvem en els petits cantors, els hi queda, o sigui, en plan, no. I ahí és una cosa... Sí, sí, sí. De fet, continueix existint els petits cantors com a tal, ho sabríeu? Hòstia, doncs Jo no ho sé, Això ho sabria Fuentes. Fuentes ho sabria segur. I l'Aleix ho sap? Jo... Fuente d'informació. Només sé que és el cor va néixer l'any 1991. És que fa molts anys, sí, mon cosí va 91. cantar. Mm. Sí, sí. Però bueno, 4 de 5. Vale. Està bé. 4 de 5, 4 de 5. No, no, està està molt bé, sí, creieu-me. Està molt bé. Com estem al rànquing? Pues segons. Vale. En serveix. Vale. De moment, Segons. segons, Vale, de segons. moment. Però bueno, hi ha més segons, però està 4 de 5, o sigui, està Vale, per està damunt de la superbé, mitjana, està aprovadíssim. Sí, sí. L'altre ja era xulear. L'altre ja era xulear. La última hagués sigut ja... Sí, ha sigut ja... Doncs bé, dir-vos a vosaltres que com cada setmana anem actualitzant el rànquing d'aquesta setmana queda així. I res, moltes gràcies per invitar-me una setmana més, gràcies a vosaltres A per tu. respondre les preguntes i ja està. Heu estat a gust? Molt. Moltíssim, sí. Tornareu la tercera temporada. Amb ganes. Segur. Sí? Sí. Els que ens escolteu des de casa. Normalment, quan acabo una entrevista, al final poso la intro de Tertulian. Espereu a que acabi, que us deixaré per aquí un dels seus últims temes. Us posaré el que a mi més m'ha agradat, que amb l'Aleix ens hem escoltat tots els temes, però tots, i... no, de veritat. I sobretot, ara per aquí, ara quan acabi el vídeo, us apareixeran unes targetetes, no sé com es diu en català, disculpa'm, escrit en anglès, on poso vídeos meus. Doncs no, us deixaré els seus perquè pugueu clicar i pugueu també anar-hi allà. Dit això, sou bona gent, ara vosaltres sigueu amb mi, si ens esteu escoltant i heu arribat fins aquí, like, comenteu, dieu que vinguin a la tercera temporada, que vinguin a presentar-nos la mixtape. Clàudia, ho fas de pena, el que sigui, però comenta i compartiu. I si ens esteu escoltant des de Spotify, lo de sempre, una review de 5 estrelletes. Dit això, ens veiem la setmana que ve. Adéu-siau! Ciao. Smooth like the hands, what happens when we drinking? I'm not gonna lie, you got me speechless. Tertulian. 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 Tertulian.
dice. Me buscaba a mí pero te encontré. Esa carita niña buena tiene un toque yo que sé. Lo de cuando la vi y hacerte cuando la besé. Clase está con chándal pero ella no lo ve. No pienso en viernes a ver cuando la veré. Tengo claro lo que siento pero no se lo diré. Miedo a que se vaya yo lo han hecho alguna vez. Cuando se lo canté la verdad no sé caré. Lo bonita que te pone cuando se acerca la noche. Ojito no me raje que mi cora de peluche. Tatúame tu nombre cuando los demás no escuchen. Cuando los demás no escuchen volver a sentir la verdad que no me asusta. Menos de lo que me gusta. Es inteligente y es mil tontos que la buscan. Pero soy yo quien les gusta y ahora cuando conduzco tengo tu mano en mi cuello. Te escribí una carta pero llevaba tu sello. Me callo, el ensayo, estallo, me estrello. Tiro, no fallo y me rayo por ello. Estas letras tu nombre. Esta parte de mí que cuando canto no se esconde. Me importa más el tiempo, son cuando no donde. Aparece sin quererlo cuando todo se rompe. Eres diferente, tú me pides que le pises. Estamos más felices mientras uno no se mate. Dale la guerra, ready para el combate. Dame de tu paz aunque sea con un bate. Niña que me lías. Demasiado tren para mis vías. Te pienso muy poquito porque se me alarga el día. Pienso no pensarte, menuda tontería. Difícil saber de si esto va a dolernos. Tampoco quiero saberlo. Cómo disparar cuando vas a asegurarlo. Sabe que no falla pero tienes que mirarlo. Esto de conocerte me ha dado en qué pensar. No saber qué hacer, saber esperar. Tener que frenar pero sin parar. Aprender a enamorarme pero de verdad. Me buscaba a mí pero te encontré. Esa carita niña buena tiene un toque yo que sé. Lo de cuando la vi y hacerte cuando la besé. Clase está con chándal pero ella no lo ve. No pienso en viernes a ver cuando la veré. Tengo claro lo que siento pero no se lo diré. Miedo a que se vaya, ya lo han hecho alguna vez. Cuando se lo canté, la verdad no se caré. Si la viera maquillarse, te juro que te enamoras. Tienes el poder de que vuelen las horas. Tienes un cuerpazo, una mirada abusadora y la manera más bonita de decirme que te jodan. No dudes en llamarme, me hace falta. Tengo contaditos los lunares de tu espalda. Eres mi ángel de la guarda. Tu sonrisa tras la manta. Me gusta cuando dice que te enfadas. Me miras sonriendo sin haber dicho nada. Ni 100 años de vida me lo pagan. Ya te doy mi cora, me quedo con tu cara, Quedo con tu cara, Quedo con tu cara, Me buscaba a mí pero te encontré. Esa carita niña buena tiene un toque yo que sé. Lo de cuando la vi y hacerte cuando la besé. Clase está con chándal pero ella no lo ve. No pienso en viernes a ver cuándo la veré. A ver cuándo la veré. A ver cuándo la veré.